L'Ajuntament de Gironella i Creu roja Berguedà han signat un conveni de col·laboració per poder distribuir aliments frescos entre les famílies en risc d'exclusió social, especialment les que tenen entre els seus membres menors de 16 anys d'edat. Aquesta col·laboració consisteix a que Creu Roja s'encarregarà de repartir i gestionar l'ajuda social que l'Ajuntament destina per la compra d'aliments frescos, per tal de garantir que nens en edat escolar puguin gaudir de, com a mínim, una petaldia amb aliment fresc i respon a la situació urgent que viuen diàriament algunes famílies de Gironella. Aquest conveni el que persegueix i el que segueix la línia que ja fa un temps que hem encetat des de l'Ajuntament, que és estar al costat de les famílies que més malament ho passen. Ho hem fet des de fa ja quatre doncs, anys amb el que són els plans d'ocupació de persones amb risc d'exclusió social, que és el pla Inclou. Ho hem fet també amb la creació a través d'un grup de voluntaris on també Creu Roja ha pres part del Banc d'Aliments de Gironella, on, un espai on els propis usuaris que necessiten d'aquest servei doncs, tenen la suficient eh, autonomia per decidir eh, quins aliments són els que més els convenen a la pròpia família. I aquest és un pas més eh, per tal doncs, de cobrir aquestes necessitats que tenim detectades. Per tal de distribuir aquesta ajuda i dignificar al màxim les famílies que necessiten d'aquesta ajuda social, Creu Roja repartirà targetes entre les famílies perquè puguin comprar directament als comerços de proximitat aliment fresc i en farà el seguiment posterior per verificar que efectivament han comprat el que des de serveis socials se'ls ha dit i evitar que aquesta ajuda social pugui anar destinada a altres despeses. Per Creu Roja, aquest conveni respon al leitmotiv de la pròpia organització, crear complicitats i buscar la fórmula més humana de respondre a les necessitats socials per evitar humiliacions innecessàries. El que volem és que tothom tingui dret a l'alimentació, sobretot per infants i a les famílies que ho necessiten. Pensem que aquest projecte és molt interessant, eh, sobretot per dignificar la situació. No? És diferent donar o anar a recollir uns aliments no? i molt diferent que puguin fer la normalització i dignificar a la persona que tingui dret que pugui anar a la botiga com tothom i a través d'aquesta targeta pugui fer les seves coses compres que potser dia d'avui, si tu els hi dones, no poden escollir. No? Pensem que és aquest projecte. Sabem l'esforç que, que fa l'Ajuntament i que fan moltes entitats i, i per això pensem que és important que iniciatives com aquestes a dia d'avui amb les mancances que sorgeixen al dia i que és el que va sortint cada dia no? eh, es puguin tirar endavant i podem anar solucionant el dia a dia tot el que, va, el que vagi sorgint. L'Ajuntament de Gironella destinarà 7.000 euros a aquesta ajuda social per als propers sis mesos i assuma les accions que ja s'havien dut a terme en ajuda social com el Banc dels Aliments a Gironella. Aquesta ajuda, en cap cas, resta les aportacions a les altres línies de serveis socials i no suposarà cap canvi d'estratègia en el Banc dels Aliments, atès que l'Ajuntament continua treballant perquè es pugui distribuir ajuda alimentària amb aliments frescos directament des del Banc dels Aliments. Actualment, prop d'una trentena de famílies es veuen abocades a demanar ajuda social per la manca d'ingressos, feina i recursos a Gironella.